En primer lloc, abans de tancar el debat sí que m'agradaria aclarir certes coses. La primera, que estem parlant de debatre de nou, obrir el debat, que si rehabilitació, no rehabilitació, que si gimnàs nou, que si no gimnàs nou, que si saló d'actes, quan insistix, és que acabem de provar que volem un institut nou. És que ho acabem de provar. I ho hem aprovat per unanimitat. Per tant, el primer que es demana és coherència. Entendria tot el que estan dient si en el punt anterior s'haveren abstès, haveren votat en contra o haveren presentat alguna esmena intentant canviar aquest apartat. Però no, en l'apartat anterior voten en contra d'un institut nou i ara s'està regenerant tot aquest debat que ja està caducat perquè l'Ajuntament en un acte administratiu que no polític com és este, està diferenciat, acte administratiu que té validesa i efectes jurídics al polític, que és este debat polític, l'Ajuntament en acte administratiu acaba de votar per unanimitat, i això ho ha de saber tot el poble de Tavernes, que vol un institut nou. És que ho hem votat tots. Ho hem votat tots. És que hem presentat la moció i és que no hem presentat la moció. Hem votat adherir-nos al pla edificant i demanar un institut nou. El primer que demana és coherència en les decisions. Després, a mi també m'agradaria que l'Institut Nou mantinguera el gimnàs que existeix actualment, evidentment reformat, i també m'agradaria que mantinguera el saló d'actes. Òbviament, per una qüestió són els desitjos personals de cada un, que són legítims, i altra cosa són el que es pot fer, el que és raonable. I en l'informe de necessitats educatives que tenim, tot indica que no és possible així, perquè l'Institut Jaume, quan es parla de rehabilitació integral, no vol dir arreglar 4 lavabos, pintar 4 parets i arreglar 4 finestres. Rehabilitació integral implica canviar totalment l'estructura i potser o guanya un gimnàs, el dia de demà acaba havent un saló per a fer exàmens o acaba havent un laboratori per qüestió de redistribució de les aules i d'adaptació de la normativa actual que evidentment no té res a veure fa 50 anys a avui en dia. Després s'ha repetit així diverses voltes que si el Consell Escolar havia demanat, que si l'AMPA havia demanat, així l'única persona que ha demanat reunir-se ha sigut la direcció. I ens hem reunit en la direcció. També li vàrem dir a la senyora directora que l'alcaldia i el govern municipal no era un facilitador de reunions cap a altres associacions. Tanmateix, després d'una segona reunió i després d'una nova petició, aquesta alcaldia va cridar en 2 ocasions a la direcció per fer aquesta reunió que considerem que no és feina del govern municipal, i no es varen poder posar en contacte, i en l'impàs ens arriba aquesta moció que per cert és contradictòria amb el que hem votat anteriorment. Vostè, senyora Altur, ha parlat de transmetre inquietuds. Això està molt bé. Nosaltres, senyora Altur, també transmetem inquietuds. I ha parlat de la reunió amb Imma Sánchez. Però és que la senyora Imma Sánchez, a la qual jo conec personalment i no tinc res en contra d'esta assessora designada pel PSOE i evidentment nombrada i firmada per el conseller, faltaria més, que és qui té la competència per designar els assessors, ni és el càrrec de la Generalitat ni és tècnic. I en aquesta reunió jo no vaig estar, però pareix que es van dir coses contràries a la reunió on estava el secretari autonòmic, que és qui té la plena competència de les infraestructures educatives i és qui té capacitat de decidir. Per tant, no entenc aquestes ganes de dir qüestions contradictòries. Ara, jo sí que els invite a una cosa. Jo els invite a que en comptes de reunir-se en assessors de la conselleria, que es reunisquen, per exemple, com hem fet nosaltres en 3 ocasions,
amb el subdirector d'infraestructures educatives, que ja és un funcionari, li diuen Jesús García, que és un inspector d'educació amb una trajectòria molt dilatada, reuneix inspector d'educació i diu que el que es demana tècnicament no pot ser. I una cosa són els nostres desitjos i altra cosa és la normativa actual. I li tinc que dir que d'ahir a relacionar el superàvit que té l'Ajuntament amb el gimnàs de l'institut i amb el sala d'actes, senyor Altura, això és demagògia barata. Demagògia barata, perquè què té que veure el superàvit de l'Ajuntament en això? Quan estem parlant que ens hem adherit al pla edificant que la Conselleria ha de subvencionar les obres, segons les memòries valorades que ha d'encarregar-se aquest Ajuntament. Jo el que es demana és una cosa, de cara al Jaume es demana que canvien de socis. Canvien de socis i que no s'alien en el partit que després de 20 anys en la Generalitat no ha fet res per el Jaume i ara volen anar com a salvadors d'esta infraestructura educativa. Això no és creïble. No és creïble. A lo millor a una persona que té 15 anys, pues, igual ho pot creure, però una persona, en fi, de més edat, no és creïble. I després, senyora Palomares, a mi ja m'estranyava que en tota la seva intervenció no m'anomenara a mi. Jo ja li ho vaig dir un dia. Si jo no existira, probablement vostè m'hauria d'inventar. Deixa fixa això que té d'inclús perseguir-me pel Twitter, perseguir-me per l'Instagram. Jo la veritat no és normal. I en un debat, en fi, no sé el que torna a dir de vostè de la meva tasca com a parlamentari. En primer li he de dir que no eren manifestacions del bloc. Eren manifestacions de la comunitat educativa contra el seu partit al que gent del bloc anava, però no eren manifestacions del bloc. Després, a dir de nou que no hem fet res. Li hem explicat tota la cronologia. Però a vostè això li dona igual. Vostè intenta tirar eslògans, no hem fet res, no hem fet res, no hem fet res, no hem fet res, però clar, si venen de la representant d'un partit que després de 20 anys no ha fet res, aquests eslògans no tenen ninguna credibilitat. I ha tornat a dir que de nou Jordi Juan vota en contra en les Corts de l'Ies Jaume II el Just. Jo això ja ho hauré explicat com a 4 o 5 vegades. Si vol ho explico una 6a vegada, que no tinc ningú inconvenient. No fa falta perquè a vostè li dona igual perquè no ho entén o no vol entendre-ho, però jo no sé quina qüestió és pitjor, si no entendre-ho o no voler entendre-ho, però les dues qüestions jo em preocuparia. El grup parlamentari Compromís, el grup parlamentari Socialista i el grup parlamentari Podem, que són els que sustenten el govern de la Generalitat, han votat en contra perquè la partida no dia res. Era una partida, el demanar la creació de la partida sense un projecte que sustente aquesta partida. I a més no era una partida per al Jaume, era una partida genèrica dins de les prioritats de la Conselleria. Era fum, era el que vostè diu, era fum, però després aquesta tàctica que té el Partit Popular d'anar allí, tirar fum i després que cada grup que tenen l'oposició vagi escampant per diferents municipis. I en el 2016 nosaltres vàrem dir que el Jaume estava en el mapa d'infraestructures educatives simplement perquè estava en el mapa d'infraestructures educatives. Estava en el mapa d'infraestructures educatives. Ara bé, en el debat de política general que es fan en les Corts Valencianes, el president de la Generalitat, Ximo Puig, anuncia el pla edificant i evidentment això és una revolució, és un revulsiu dins de lo que són les construccions dels centres públics docents i la qüestió canvia després d'esta injecció de capital en els centres educatius i després del decret llei que permeteix la delegació de competències de la Conselleria en els ajuntaments. Han dit tant els representants del grup popular i del grup socialista és que els de l'AMPA diuen que no els escolten, és que els de la direcció diuen que no els escolten, diuen això, diuen l'altre.
A mi no m'arriba el mateix. A mi no m'arriba el mateix. Vostès s'erigeixen com a representants d'unes associacions i a mi la informació que m'arriba no és la mateixa. En qualsevol cas, parlen de debatre, d'ajuntar-se i de mirar i de remirar, quan fa 2 punts hem aprovat ja per unanimitat en un acte, en efectes jurídics, firme, en la via administrativa, que volem un institut nou. Per tant, sincerament, no sé del que estem parlant. Jo el que sí que vull donar és un missatge d'esperança. I ja ho vaig dir en la setmana educativa del Jaume II el Just. I això és molt important. Perquè ara estem parlant si volem una cosa o si volem altra. Estem parlant si m'ha reunit o no m'ha reunit. Quan estem parlant de tot això, és que alguna cosa està manejant-se. Això, quan estava el Partit Popular en la Generalitat Valenciana, no podíem dir-ho. No podíem dir si volíem una rehabilitació o volíem una nou. No podíem dir anem a reunir-nos en l'AMPA. No podíem dir reunir-nos en la direcció. Per a què? Per tant, és molt important que puguem dir aquestes coses. Perquè alguna cosa s'està manejant. I també, com dic sempre, a partir de l'adhesió que hem fet avui al programa edificant, on hem decidit per unanimitat demanar un institut nou al Jaume II el Just, ensenyem el que diuen els fallers, ensenyem la metxa, però queda moltíssima feina per fer. Queda moltíssima feina per fer. Memòries valorades, aprovacions de projectes, licitacions, habilitacions de partides. Vull dir, si algú es pensa, conforme s'ha dit en algun moment, que en 2019 estaran ahí les màquines fent un institut nou, ni que tot es fa per electoralisme, perquè en 2019 n'hi ha eleccions, doncs està molt equivocat. És que ni en 2019 ni en 2020 començaran les obres del Jaume II el Just, i si començaren el 2021 jo ja em donaria per satisfet. Ja m'agradaria poder-ho dir, però és que escolteu, el que queda per davant és moltíssima feina, són molts tràmits, però poquet a poquet anem fent.